Què tal, com esteu? Benvinguts al Des d'aquí, a Olot Televisió, per analitzar l'actualitat de casa nostra i també la que té lloc més enllà de les nostres fronteres. Avui amb la Marta Puigferrer. Què tal, Marta, com estàs? Bé, molt bé, i tu? Bé, encantadíssim de tenir-te aquí a la tertúlia. Jo també. Aquí a la tertúlia ens agradaria molt que els espectadors poguessin veure i escoltar la pretertúlia i la posttertúlia, perquè moltes vegades, a mesura que ens anem escalfant, van sortint moltes coses interessants. Manuel Álvarez, què tal, com estàs? Bé, molt bé. Benvingut. Disposat a fer bronca. Esperem que no. Gisela Vaquero, com estàs? Molt bé. Víctima del Vial Sant Jordi. Víctima del Vial Sant Jordi. Què t'ha passat? Doncs, bueno, un retard aquí. És molt cotxes, molts embussos. Un senyor que va fent indicacions a tots els vehicles per saber doncs, a on s'ha de passar. I molta confusió, perquè hi ha molta desinformació. Trobeu que hi ha poca informació sobre els canvis que s'estan fent? Sí. Jo, almenys en el meu punt de vista, clar que també tampoc és que estigui buscant o m'estigui informant moltíssim, almenys en aquest tema, però sí que és veritat que m'ho trobo de sobte. Soc conscient que el viure davant de l'Avinguda Sant Jordi ho veig, puc veure que hi ha tots els cotxes que estan parats, que hi ha tot el trànsit, que la gent fa tard al final, no? Hi ha uns moments puntuals que dius, bueno, és que ja no puc treure el cotxe ni sortir de casa perquè és que no podré ni entrar, pràcticament. Habitualment, quina és l'hora que diries no passeu mai pel Vial Sant Jordi? Ostres, no ho sé perquè viatjo bastant. Jo, aleshores, el problema és que, com que marxo ja de primera hora, però sí que m'havia trobat, per exemple, ara, de bona hora del matí, doncs m'he trobat aquesta situació. I ja et dic, és algo com molt imprevisible. No? Estaria bé potser que hi hagués, almenys que tothom ho sabigués, no? Que així és, doncs, podríem, en fi, no hi haurien doncs, desastres com arribar tard a la feina o arribar tard, doncs... Una millor planificació, diguem-ne. Sí, exactament. Molt bé, avui volem parlar de sequera, avui volem obrir la nostra tertúlia parlant de medi ambient, perquè la veritat és que la situació cada vegada és més complexa. La sequera, per exemple, que patim a casa nostra és de les pitjors dels últims 40 anys. Ho diuen els observadors meteorològics, apunten fins i tot que ens hauríem de remuntar fins als anys 80 per trobar una situació com aquesta. De fet, aquí estem veient una fotografia que publiquem al Garrotxa Digital del riu Fluvià, el seu pas per Olot, i la veritat és que posa la pell de gallina veure un riu amb aquestes condicions, un riu que estàvem molt acostumats a veure'l cabalós, Marta. Sí, jo he vist a prop del riu i fa bastanta pena. I a part, parlant d'aquest tema, a mi se m'acut, no, diverses coses. Primera, que ens haurem d'anar adaptant a aquest canvi climàtic i hi ha informes, no, del canvi climàtic a Catalunya que ja fa 20 anys que diuen prepareu-vos, i jo crec que no hem fet massa cas, no? I ara és l'hora de dir, heu fet els deures? Has fet els deures o no? Doncs no els hem fet, jo crec que no els hem fet, no? Primerament, que et llegeixo, que crec que és un quart, un 25% de l'aigua es perd en totes les fuites que hi ha a la xarxa, vull dir, això passava fa 10 anys, poder fa 15, doncs això ja hauria d'anar estant resolt, no? Jo crec que és un dels temes que també ens ajudaria. Manuel. Bueno, això té diverses lectures, no? Una és que ara estem amb els fets consumats, és a dir, venen dient des de fa molt de temps que viene el lobo, però ja està. I viene el lobo i ja està. Ara, quan ha arribat la sequera, ara tothom a córrer per solucionar un problema que és molt greu, molt greu, molt important, perquè no s'hem d'oblidar que l'aigua, sense aigua no hi ha vida. Per tant, l'aigua està a tot arreu, amb les persones, amb l'agricultura per crear alimentació. És a dir, no s'ha fet alguna cosa per això? Alguna diuen que sí, però el resultat és el que tenim. I jo no m'ho crec que hagin fet gaires coses importants. No m'ho crec, en vista de el que tenim. Perquè, ara posarem parxes. Però jo em pregunto, algú ha fet alguna cosa per quan plou molt
tenim un problema, no? Ara, que plou poc, però quan plou, plou molt i fa molt de mal a les vivendes, a les persones i tot el que agafa per mig. S'ha fet alguna cosa per això regular-ho? No vull dir treure el problema que no, si quan hi ha una pluja molt, perdó, molt grossa, que no faci mal. Això al 100% seria difícil. Però s'ha fet alguna cosa per aquesta aigua que es perd? Quan plou molt, es perd molta aigua. I més a més fa mal amb edificis, amb les persones, amb tot. S'ha fet alguna cosa perquè això, el problema sigui com a mínim més petit, que l'aigua que es perd es pugui recuperar? Perquè jo moltes vegades em pregunto, hem posat ingents quantitats de diners per anar a la Lluna o a Marte o no sé on. Hem posat la mateixa quantitat per solucionar el problema que tenim aquí? Perquè hem d'anar a un lloc, no sé a quants quilòmetres està, i no tenim solucionat el problema d'aquí fonamental, que és l'aigua. Estem parlant de l'aigua, podríem parlar d'altres coses, no? Però estem parlant de l'aigua. Hem fet alguna cosa per invertir en aquí? Gisela. Esclar, aquí jo el que estic veient és que tots estem molt acostumats, no?, que si surt el sol cada dia, el dia següent també sortirà el sol. Aleshores, doncs, ja ens pensàvem que estàvem, doncs, ja se'ns havia avisat i estàvem molt conscients de que es produiria un canvi climàtic i que això afectaria, doncs, la part de l'aigua. El que passa que, esclar, estem tan acostumats en el nostre dia a dia que sempre n'hi hagi, no?, que en el moment que es produeix aquest canvi, perquè també ha sigut un canvi bastant sobtat i bastant imprevisible. O sigui, era previsible, però era previsible com en un futur. És com si sempre estiguéssim posposant un problema, no? I, a més, entre això i que és molt més fàcil, doncs, a vegades, no mirar els problemes que es presentaran, doncs, és una mica, doncs, això de no fer els deures, no? Perquè sembla que l'examen no hagi d'arribar encara, no? I després ve un examen sorpresa. I aquí pot passar, doncs, que això, primer, que estiguem suspesos o que tinguem un cinc pelat aquí. I això, doncs, bé, com estava dient, amb una miqueta del tema dels canvis d'aigua, el que s'haurà de fer, doncs, és aquest parxe, no?, aquestes creen reserves d'aigua, altres tipus de sistemes que permetin, doncs, poder tenir un control. Però, com això, com que s'està fent de forma tan ràpida, no?, doncs, ja veurem a veure quin és el resultat. De fet, has dit una cosa molt interessant, que cada dia surt el sol i jo veig que m'he imaginat obrint i tancant una aixeta, no? Mentre obrim i tanquem l'aixeta i vagi sortint aigua, moltes vegades costa molt agafar aquesta conscienciació. Hem parlat amb en Jordi Zapata, que és observador meteorològic, i ell, que té les dades des de ja fa dècades de com es comporta el temps a casa nostra, ens deia que aquesta sequera és comparable a la viscuda en el període del 2007 i fins i tot als anys 80. Comparables a aquells del 2007 i 2008, que també van ser molt dolents, i després als anys 80, també el 85 i 86, van ser dos anys d'aquesta, una secada molt dura. Jo, amb una llevantada una mica maca, amb 200 mil·límetres que ens caiguessin, això seria una recuperació immediata. I és que tenim un problema últimament, i és que plou a batzegades. Podem estar a temporades que no plou gens i a temporades que les pluges no s'aturen. Això també té les seves conseqüències sobre el territori. El que abans era, dèiem que era una precipitació equidistribuïda, o sigui que es distribuïa força igual durant totes les estacions, ara aquesta distribució està canviant. Aleshores, va a batzegades, eh? La situació ja és tan delicada que en molts punts comencen a parlar d'emergència i han d'aplicar mesures que s'anomenen preemergència. No hem d'anar tan lluny aquí a les comarques de Girona, als Empordans, per exemple. Estem preparats per patir restriccions d'aigua? Estem preparats per haver de prendre mesures dràstiques de control de l'aigua, tenint en compte que estem en un territori que, el que dèiem, ens en sobrava fins fa 4 dies? No, jo crec rotundament que no, i a part a Olot, que sempre és com l'orinal del cel, o sempre, no?, s'ha parlat d'això. I jo crec que també hem de deixar de mirar tant cap amunt, si plou, si no plou, sinó mirar més cap avall i dir, primer, tenim en tema agrícola
també hem fet els deures o no en tema agrícola, no? Hem d'intentar tenir una agricultura menys petjada hídrica, hem de mirar si realment els embassaments funcionen, no funcionen, si és el model que volem seguir, perquè Espanya crec que és un dels llocs on n'hi ha més. I d'altra banda també mirar a sota terra, no? Els aqüífers, com estan, quina qualitat, si els estem sobreexplotant, si no, i aquí Olot està ple d'aqüífers subterranis precisament. I sí que hauríem de fer aquesta mirada cap allà i no tant cap al cel, que bueno, al final és dir, bueno, aviam si plou, no? Sí, sí, mirar els aqüífers, però no anar tan a baix, sinó la canalització de l'aigua, segons les dades que jo he escoltat, aquí a la Garrotxa, es perd un 30% d'aigua amb les canalitzacions que no estan bé. Perquè qualsevol cosa té manteniment. Un cotxe té manteniment, una casa té manteniment, qualsevol cosa té manteniment. Això també ho hauria de tindre. Jo no sé quin és el programa de manteniment que n'hi ha, no tinc dades, les úniques dades que tinc, les que tenien tothom, de que es perd aproximadament un 30% d'aigua. Això és molta aigua. Un 30% és molta aigua. Doncs podríem començar per aquí, no? Podríem començar a invertir per aquí. Podria ser una primera solució, o una segona, una solució. N'hi ha més. N'hi ha nosaltres mateixos, com a persones, estalviar el màxim que podem. Vale. N'hi ha llocs a l'agricultura, evidentment. No sé si es gestiona millor o pitjor, però evidentment fa falta aigua, perquè si no, no es produeixen aliments. Però n'hi ha un... I ara em ficaré en un terreny que pot ser perillós, no? N'hi ha llocs de gent potent econòmicament que no vol buidar la piscina. Dic buidar per dir-ho d'alguna forma. Això és necessari? Pregunto jo. Això... Parles de particulars o parles d'empreses? Totes dues. Les empreses, evidentment hi ha empreses que necessiten aigua, com aquí que tenim les indústries càrniques i tot això, i gasten aigua, no? No sé si ho fan bé o no, aquesta és una altra discussió. Però a nivell particular n'hi ha moltes piscines, moltes, i cada piscina té una mica d'aigua, no? Això és necessari en un temps com el que tenim. Quan n'hi ha, doncs mira, n'hi ha, però ara no n'hi ha. A veure, no n'hi ha. Si no n'hi ha, a veure, el més probable que passarà aquí és que començaran a haver-hi aquestes lleis restrictives, que molta gent també es començarà a queixar. Algunes d'aquestes persones es saltaran aquestes lleis, perquè ja sabem que el diner moltes vegades va molt abans que les lleis. I el que sí que passarà, no estem acostumats, estem molt acostumats a que sempre surti aigua de l'aixeta, que ens puguem dutxar cada dia, que puguem rentar el cotxe, que tot... I aquest desgast d'aigua, i ho notarem. I si no ho notem a l'obrir l'aixeta, ho notarem a la cartera. I jo crec que és a través de la cartera que la gent començarà doncs, a mesurar la quantitat d'aigua, perquè al final, lamentablement, i per molt lamentablement, per més que ens eduquem o que es reivindiqui o que veiem la situació, al final el que sí que, com canvia la gent sobretot, és quan els preus pugen. Saps? I això és una llàstima, també. Però és una realitat, també. A mi el que em fa por és, no dius, sí, la cartera, però ara estem en moment de sequera, però si ve una llevantada, com ha passat el Glòria o així, de cop la gent tinc por que se n'oblidi, no?, de que hem estat molt de temps en sequera, no?, i després tornem a recular en aquest sentit. Vull dir que s'ha de fer alguna cosa com molt més estructural, com molt més a tots els temps, no ara posem la tirita i esperem aviam què passa, com deies tu, sinó... De fet, una de les mesures que el govern estudia emprendre per prevenir el consum d'aigua afecta directament a les indústries papereres, fins i tot l'hostaleria. Això, ara que anem precisament cap a la campanya de Nadal, època de gran afluència turística, etcètera, etcètera, pot ser un autèntic polvorí, no? Sí, sí, perquè com desgraciadament també tot... Ho canalitzem. I la pagesia, perdona, i la pagesia, sí, que també està dins aquest grup. Esclar, si ho vull dir, i tenen els seus problemes. Però com ara, a les dades que estem, de cara a Nadal, ho canalitzem tots de cara al consumisme, perquè aquest és un altre problema, el consumisme desmesurat.
Això està succeint i això també, ja que estem amb l'aigua, també consumeix molta aigua. Això també és necessari consumir tant. A vegades l'argument quin és? És clar, els comerços tal, han de viure d'això. Vale, sí, però amb contrapartida que estem creant. Perquè aquesta, també podrien estructurar la societat d'una altra forma, no? A lo millor convindria estructurar-la d'una altra forma. La tenim estructurada en modo capitalista i el modo capitalista és guanyar, guanyar i guanyar. Però jo crec que la gent sí que ha pres consciència, o sigui, no sé, fa molts anys ja des de l'escola, o sigui, en el tema de l'aigua hi ha consciència. I tinc la sensació que en aquest sentit sí que s'han fet bé les coses, ens hem conscienciat tots, i ara només des de l'estiu que va sentint, des de l'abril, que ja sé que era, la gent ha tancat més l'aixeta. Les empreses, moltes potser no poden fer-ho, però particularment sí, però va més enllà d'això, no? És la gestió de pantans, és la gestió de moltes coses que jo crec que no les estem fent bé. I com deies tu, arreglar la xarxa pública d'aigua és el primer. El problema és que potser no hi ha diners per fer-ho, però ha de ser el primer, a l'ordre del dia, el primer punt de sequera, punt 1, anar a mirar on hi ha les fuites, el primer de tot. No, tu has dit que poder no n'hi ha diners, ni diners sempre n'hi ha. El que passa que estan, moltes vegades, no han de ser-hi. Molt bé, doncs... Categòric, eh? Bueno, he dit abans que no hi hauria bronca, en aquest sentit, vull dir, no... Bé, canviem totalment de qüestió. Aquest dissabte és 25ena, es celebra el Dia Mundial per l'Erradicació Absoluta de la Violència vers les Dones. Aquesta setmana hem estat fent una tertúlia molt interessant amb dones de diferents procedències, de diferents col·lectius, per analitzar quina és la situació i, sobretot, per veure cap on hem d'anar per acabar amb aquesta xacra social. De fet, ja us hem estat informant durant aquesta setmana que el govern impulsa una xarxa lila de país per prevenir les violències masclistes. El primer pla nacional preveu formació a centres comercials, un botó lila al transport públic i referents de prevenció. 25ena, aprofitant que avui tenim a dues dones aquí, on som? Com ho veieu? Bueno, som que cada vegada s'estan realitzant més activitats, però que encara és molt necessari, vull dir que encara hi ha moltíssima violència i que també hi ha molta falta de... hi ha molta desinformació i gent que necessiti saber una mica més informació. O sigui, encara falta educar. Falta educar tant els més... a tothom, en general a tothom. I que sí que passa que anem avançant i que cada vegada ho trobem que és algo més important de donar veu i de prevenir, doncs encara falta moltíssim. Jo crec que els punts lligues, tot aquest pla immens que s'està fent des de la societat i els esforços que s'estan fent a nivell educatiu també, són molt vàlids, però a mi em preocupa més el després, no? Un cop una dona denuncia, el nostre sistema judicial, el nostre sistema institucional, la revictimitzem, no la sabem atendre psicològicament com pertoca, no ho sabem fer. A mi em preocupa més el post, perquè tu denunciar és un acte molt valent fer-ho, però el després què, no? El que passa després. Preocupa més aquest que s'ha d'acabar una mica fent o treballant més cap a aquesta part. És a dir, és més, diguem-ne, salvar les distàncies, eh? És més la cura el que et preocupa després del mal que no pas posar la vena abans de la ferida. Sí. Manuel. Bueno, evidentment aquest és un tema molt i molt preocupant també, no? Jo l'altre, ahir, sembla que veia, deia que havia augmentat les agressions sexuals en un 5%, si no estic equivocat, no? O sigui, han augmentat, no han disminuït. Sobretot en gent més jove, eh? Sobretot en gent més jove. Jo crec que aquí, com en molts altres temes, educació. Educació i educació. És a dir, no podem, com n'hi ha sectors de la societat que creu que la dona és un ser inferior i, per tant, l'home que és superior pot fer tot allò que vulgui, perquè per això és superior, evidentment, això s'ha d'explicar, ben explicat, que és educació, s'ha de, evidentment, només amb la... Ara estem amb el problema, i el problema aquest s'ha de resoldre com sigui, no? I només amb l'educació no arribaríem a temps. Per tant, s'han de fer coses. Tu, Marta, ja ho deies, no? Després d'aquesta agressió,
quina solució n'hi ha. Per evitar l'agressió, amb això, l'educació i tal, no? Però quan l'agressió ja s'ha fet, doncs aquesta persona, ja no diré dona, sinó persona, perquè si no estem... Aquesta persona se li ha de fer un, diguem, seguiment o ajuda perquè moralment pugui continuar la seva vida com... I perquè cau en el buit, vull dir, quan tu fas una denúncia caus en el buit o tot el sistema social, tot es para, no? Perquè potser estaves casat amb ell, bueno... I clar, i després, com ho acompanyem això, no? Hi ha molts projectes cap aquí, però com ho acompanyes? I judicialment va prou ràpid com per donar-te resposta abans no hi hagi una altra agressió? Bé. És un camí com de soledat, no? Diguem-ne, sí, sí. Malgrat estar acompanyat. A mi m'agradaria continuar en aquesta línia dient que, a més no es té en compte també la víctima, tot el que ha estat vivint la víctima anteriorment a nivell psicològic, perquè sabem que les agressions no són només físiques. Moltes vegades entenem doncs, que és només algo físic, però estem molt equivocats. El mite, no? El mite del maltractament i tal, que sí, òbviament sí que ho és, però en casos més greus. Però també hi ha maltractament psicològic, maltractament psicològic, maltractament sexual, econòmic, l'obstètric i el vicari i moltíssims altres. Vull dir que no ens hem de centrar només en aquest únic, no? Perquè aquest únic sí que avui en dic potser és el que es veu, perquè el ser físic doncs, es veu més, és més físic. Però el psicològic, per exemple, també té unes causes molt greus que ningú les té en compte. I en aquests moments, en els moments que la dona ha de denunciar, doncs no es té present que en alguns moments doncs, pot haver quedat en xoc, que ha agafat una depressió, que li han sortit tota una sèrie de dubtes tal, que hi ha, per exemple, doncs, temes com el gaslighting, per exemple, doncs, que fins i tot ella està confosa, o sigui, com pot estar declarant una dona per uns maltractaments si ella mateixa ja està confosa perquè l'han confós anteriorment. I tot això, hi ha molts temes que no es tenen presents i que, a més, no només es tenen presents, sinó que la gent ho desconeix completament, que ho tenen com molt... Ho agafen com molt, mira, doncs el maltractament és això. I no és això, hi ha tota una sèrie de diferents tipus que s'han de donar visibilitat, que s'han de tenir presents, que s'han d'educar i d'ensenyar, no? I sobretot de prevenir, ensenyar a que no es produeixin. Ara per exemple, una cosa, si em perdones, el tema dels telèfons mòbils en els més joves... Hi ha una cultura ara, avui en dia, en què les parelles més joves controlen el mòbil de la seva parella i això significa que l'estima més perquè l'està controlant. Hi ha aquesta cultura i en els més joves i d'aquí ve tot aquest creixement. S'ha evolucionat, però, malgrat tot, d'uns anys cap aquí, perquè els que ja som més grandets, Manuel, i això ho hem comentat en aquesta mateixa tertúlia, era habitual, als anys 80 i 90, tenir una veïna, diguem-ne, que patia maltractaments i la gent, diguem-ne, que... Bueno, que no diré que ho normalitzava, però gairebé, no? Tots coneixíem algú que passava per aquesta situació i potser tot plegat es reduïa a un ai pobre, no? Ara potser seríem més proactius i si ens n'entenem d'una situació d'aquest tipus, burxaríem, intentaríem ajudar, intentaríem posar-nos-hi fins i tot, encara que fos a la distància però controlant què passa perquè la cosa no anés a més. Creieu que hem evolucionat en aquest sentit? Jo crec que sí, la gent està molt més conscienciada i els hem obert, no?, una finestra i hi ha molta més informació i per tant ara pots conèixer els teus drets, no?, i pots fins i tot posar la denúncia. Però sí que és cert que queda molt de camí, per exemple, per fer el treball, per treballar les masculinitats, o sigui, queda encara molt de camí. Tot just, jo crec que l'hem iniciat no fa tant. Això s'ha de treballar profundament el tema de la masculinitat i de la parietat, etcètera. Vull dir, hi ha un tema a fer encara. Manuel. Jo crec que sí que s'ha evolucionat, però no massa. I m'explicaré. Jo, per raó d'edat, he viscut això que tu deies, que... Tothom hem tingut una veïna o tal que sofria maltractaments, però estaven normalitzats, és a dir, era normal. La dona se li ha de donar una bufetada de tant en tant perquè estigui recta, no? Si no, això era real, perquè... Hi havia el manual de la bona esposa de la dona de Primo de Rivera, si no recordo malament, sí, sí. Que explicava
com la dona havia d'atendre el marit, és a dir, era una dona submisa i al servei de, no? Fins al punt de que li havia de tenir els àpats preparats i que havia d'estar guapa després que ell hagués tingut un mal dia a la feina. Això passava. Sí, sí, és que som hereus d'això, també. Vol dir que això encara està a l'aire, no? Bueno, no fa tant. Per tant, encara hi és, això encara està aquí volant. L'únic que ara, potser hi ha més informació, etc, però som hereus d'això, no fa tant. No, no, però a més, una altra cosa que ara estic recordant, quan jo estudiava, quan era nen i estudiava, jo no recordo casos com n'hi ha ara de gent jove, molt jove, amb agressions sexuals, amb les companyes d'escola i tal. Jo no recordo, algú havia, no? Sempre no eren perfectes quan eren els que ara tenen l'edat que tenen, no? Sinó que alguna cosa n'hi havia. Però a nivell general, jo no recordo en els meus temps d'estudi, no? Que això sigués tan greu com és ara. Ara és que ha augmentat, tu has comentat abans, ha augmentat l'agressió sexual en la joventut, en les escoles. Quasi cada dia n'hi ha alguna denúncia d'una agressió quasi sempre grupal, perquè els homes són molt valents, però anant sol ja no són tant. Quasi sempre grupal, no? I això està passant. I l'educació que abans deien ha de començar per aquí, per casa també. Per casa també, evidentment. L'educació comença per casa i continua a les escoles. Però a les escoles, a vegades, quan hi ha una denúncia, diuen, és que no ens hem donat compte. Aviam, el director de l'escola, director o directora, les persones que estan treballant en l'escola, no tenen mitjans per donar-se compte d'alguna cosa que no pinta bé? Això jo crec que és, no diré que fàcil, però si poses una mica de ganes, sí que te'n dones compte que aquell i aquell estan fent alguna cosa que no és de tot correcta. Això, si a mi em diuen que no es pot fer, jo no m'ho crec. Us ho comentàvem que aquesta setmana hem fet aquesta tertúlia dedicada al 25N, que de fet podreu tornar a veure aquest proper dissabte. Us en fem un tastet, perquè hem convidat a la Catalina Selles, que és la presidenta de l'Associació de Dones Alba de la Garrotxa, una entitat amb una llarga trajectòria a casa nostra. Ella apostava perquè els homes també participin activament d'aquesta lluita, perquè al final es tracta d'un problema social. I nosaltres sempre hem tingut la idea clara que per treballar aquest tema els homes ens han de fer costat. Els homes ens han de fer costat perquè, a veure, han d'entendre que les dones estem patint aquesta violència. Considereu que és un problema social, que és un problema només de dones, que és un problema només d'homes? Esteu d'acord amb la Catalina, que comentava això, precisament? Completament, és un problema social. És un problema que té la nostra societat, que ja ha vingut des d'anys anteriors i que encara està vivint. És un problema de rols socials en què cada un tenia uns rols molt estructurats i molt fixos i que s'han anat trencant al llarg d'aquests últims anys, però que encara estan vigents i que encara reben aquestes conseqüències desigualitàries i de maltractament. Marta. Jo penso també el mateix. O sigui, és estructural i és de tots. I és segurament herència d'això del que comentaves tu, no? I que ara toca fer, intentar posar-hi les màximes eines perquè això no es repeteixi, perquè educativament els infants joves vegin un altre patró, no? Una altra manera de fer, perquè si no, tornem a caure allà mateix. Sí, sí, és un problema social al 100%. Vull dir, tant homes com dones estem en la mateixa societat, per tant, qualsevol cosa que pateixi una part de la societat, doncs és un problema de tota la societat, això no... I no hem de perdre de vista una cosa, que moltes vegades es perd de vista, però a mi m'agrada sempre recordar-ho. Cap de nosaltres seria aquí si no fos per una dona. Exacte. Per tant, poca broma. És que és curiós la societat com està muntada, no? Tu ho acabes de dir, jo moltes vegades ho penso. Com se pot denigrar, per dir-ho així fort, a la dona, quan sense la dona no serien res? Vull dir, és que allò que diuen, és que, com se diu, la dona s'ha creat, l'han creat per ajudar l'home.
N'hi ha altre que diu, no, la dona no l'han creat per ajudar l'home, la dona l'han creat per fer allò que l'home no pot fer, que és, com a mínim, procrear. Llavors, per què anem contra ella? Jo tinc, perdona, una petita teoria. L'home, com és inferior mentalment a la dona, ho tinc clar, és inferior mentalment a la dona, ha de posar sobre la dona la seva força física, que és superior a la dona. La força física de l'home és superior a la de la dona. I posa la seva força física sobre la dona perquè no queda allò malament, com a home, no? Sí, sí, t'entenem. No sé si m'explico. Sí. De fet, de violències n'hi ha de molt tipus. Aquesta és una premissa que ha comentat la Gisela i amb la que coincideix la Marpa Montaner. Ella és membre de l'associació Aritja. També ha participat en aquesta tertúlia d'aquesta setmana dedicada al 25N. Qualsevol violència que s'exerceixi pel fet de ser una dona o d'assimilar-se, no? De tenir alguna similitud amb ser una dona, és quan estem parlant de violències masclistes. I això no només vol dir agredir físicament, agredir sexualment, agredir verbalment, són moltes més coses. Parlem de cosificació, parlem de publicitat sexista, parlem d'educació sexista, no? Moltes vegades, parlem de joguines diferenciades per gènere. I ara ens acostem a les festes de Nadal i el tema de les joguines sexistes és un altre d'aquells temes que donaria per estar-ne parlant una estona, però que al final no deixen de, diguem-ne, perpetuar rols, no? És a dir, segurament hi haurà nenes que rebran joguines que les conviden, diguem-ne, a jugar a ser mares, val? Però no sé si hi haurà gaires nens que rebran nines o ninos també per cuidar, perquè també existim els pares, no? Mira, jo fa poc va ser l'aniversari del petit, que en té 4, i ell feia molt que ens demanava una nina, no? I ho vam regalar, no?, a nivell així familiar, i va haver-hi el comentari de «Ostres, però com és, no? Per què li regales un camió?» Bé, doncs perquè m'ha demanat una nina. I de camions també en té i també hi juga, no? Això t'ho van arribar a dir, eh? Sí. Però només una part de la... Bueno, vull dir, no passa res, eh? Al final són opinions i són això, sí, al final són patrons que tens tu al cap i que no passa res i que els pots compartir. Però la cosa també està en què els teus fills han de tenir a disposició tot tipus de joguines. Després ells ja triaran cap on es decanten o cap on no. Però al final han de tenir o el nen blau i la nena rosa. Això ja espero que estiguem a un altre graó ja d'això i que no ens quedem aquí. Què passa, però, amb les dones racialitzades? Com viuen la problemàtica del maltractament? En aquesta tertúlia també participava la Mariamo Turay, que és membre de l'entitat SAGOE. Som de diferents nacionalitats, però el problema és el mateix, la violència masclista. Però que ens ha d'incloure a totes les dones. Exacte. I a tot el... Bueno, a tot el col·lectiu, no?, al final, perquè sí. Si anem allà i no ens sentim còmodes, tu ja no aniràs allà. Després Totalment. Tu ja no tindràs les eines com puc actuar jo davant d'una violència, no? Aquí la Mariamo Turay també va fer una reflexió important i és que moltes vegades les dones racialitzades se senten senyalades amb el dit per les dones que són autòctones, diguem-ne. Ella també és autòctona, ella és nascuda aquí a Olot, però ella per portar el vel, per exemple, sí que s'ha sentit a vegades assenyalada per pròpies dones. Aquest és un jardinet encara més complex, no? És un tema encara molt complicat i que, a més, se'n parla molt poc encara. Jo crec que s'hauria de donar una miqueta, s'hauria de donar molt més visibilitat i presentar una mica la situació que estan visquent. I que quan se'n parla, moltes vegades és un atac, no? Què hauries de fer tu? Primer, qui ets tu per dir-me com hauria de vestir jo o què hauria de fer jo? I segon, que jo crec que s'explica poc, hi ha una diferència molt gran entre què és religió, no, i què és tradició. I això estaria molt bé poder seure un dia, no, amb una persona musulmana que t'ho pugui explicar, la gran diferència que hi ha, perquè a vegades barregem nosaltres conceptes que ells tenen claríssims, no, de dir, això ho fem perquè ho diu l'Alcorà i això ho fem per tradició, igual que nosaltres fem el pessebre, no? I crec que això s'ha de diferenciar bé per no caure en aquest error de, bueno, d'assenyalar a l'altre. Intentem-hi posar alguna part, diguem-ne, d'optimisme amb tot plegat.
Quin creieu que hauria de ser una mica el missatge d'esperança, sobretot cap a les noves generacions, no? Perquè és veritat que estem ara en un moment en què no hi ha marxa enrere, només hi ha d'haver marxa endavant i sempre en favor d'acabar amb aquesta xacra social, no? Quin seria una mica aquest missatge positiu? Va, Manuel. Per raons d'edat, no? Va. Bueno, no sé, jo crec que el missatge és respecte, respecte i respecte. És a dir, podem no estar d'acord en el que la persona que tenim davant diu, no? Però hem de respectar la seva opinió. Una altra cosa és que nosaltres també tenim dret a dir la nostra i parlar. És a dir, respecte és parlar. Parlar i confrontar opinions sense imposar. Quan entrem en el terreny de la imposició, llavors és quan tot se'n va en l'aire. Respecte és una paraula molt àmplia que en qualsevol moment la podem fer servir, no? Però respecte és tot, és a dir, jo puc dir a tu que no estic d'acord en tot el que has dit avui, no? I és la meva opinió, no? Puc portar raó, no? Però és la meva opinió. I tu has de respectar allò que he dit jo, sempre i quan a nivell personal jo no me fiqui en la teva vida ni en el que tu fas o no fas, simplement que opino que no estic d'acord amb el que has fet, ja està. Llavors, si no creem estigmes, que és el que aquestes persones tenen, inclús aquesta dona que dius que... La Mariamo. Que ha nascut aquí i tot, però esclar, porta el vel. El vel aquest i més a més és negre, doncs esclar, això... una persona negra que hagi nascut a Olot, encara, bueno, n'hi ha una mica d'estigma, no? Una persona negra que hagi nascut a Olot, això... I que parli un català perfecte. Això és veritat, i que parli un català millor que molts catalans. Bé, aquest és un tema, i ara aquí obriríem un altre melonet, però aquest és un dels temes que surt sovint quan es parla del tema de lloguer, no? Que tu ves venir una persona d'origen àrab, o una persona negra, o un indi, no? O algú que vesteix diferent, i moltes vegades el prejudici encara impera, no? I per tant, això també és un altre problema. Sí, el trencament de prejudicis és la clau perquè tothom pugui tenir aquest respecte, perquè els prejudicis no deixen de ser una falta d'informació, una falta, un desconeixement general sobre les altres persones, sobre altres cultures i sobretot. Aleshores, és important doncs, que hi hagi aquesta educació i que aquesta educació no solament es quedi a les escoles, sinó que vagi doncs, a tot arreu, a les escoles, a les cases, a les televisions, i que puguem saber doncs, quina és la situació de cada un per poder tenir doncs, aquesta empatia. Empatia també doncs, que és necessària per poder comprendre les altres persones. I els mitjans de comunicació també hi tenim molt a dir-hi, perquè també hem de ser molt responsables en aquesta matèria. I hi ha una cosa que serà innegable, ara veurem grans campanyes de publicitat on encara aquests rols de gènere, malauradament, s'aniran perpetuant. Marta, el teu torn, va, una mica d'optimisme. Optimisme en tot plegat. Jo penso que el que ja s'aporta potser fent durant els últims 10 anys, no, en aquest sentit, en veurem el fruit, espero i desitjo, d'aquí 5 o 6. Per tant, hem plantat la llavor i això ha de florir. I això hem d'acabar veient altres patrons, altres maneres de fer, altres maneres de pensar, i a poc espero i desitjo que baixin, que la violència pugui anar baixant. És que n'hi ha una idea, no sé si preconcebida o no, però hi és que les persones que venen de fora no són de fiar. Aquestes persones per alguna cosa estan aquí, i evidentment per alguna cosa estan aquí, que ara no entrarem perquè necessitaríem 18 programes com aquest, no? Per què venen? Per què deixen el seu país i per què venen? Això és una altra discussió. Sí, el que passa és que això no deixa de ser curiós, perquè moltes vegades les persones que més qüestionen això també han estat immigrants. Sí. No? Sí. És a dir... Jo sóc immigrant. Dintre del mateix país, però, però emigrant. Sí, sí, és a dir, entenem com a emigrant aquella persona que deixa la seva terra per anar-se'n a un altre lloc lluny, no? Sí, però nosaltres, el concepte que tenim entre nosaltres és que nosaltres tots som bons. Però la gent que ve de fora, i més si del color de la pell no és molt semblant al nostre, perquè si és sud-americà encara són molt semblants a nosaltres, bueno, són tal. Però si és negre ja això
apagui, vamonos. Però creus que els sud-americans queden exclosos d'aquest, no, diguem-ne, d'aquest rebuig? No molt, no molt. Vull dir que és per por, això que dius tu és per por, és un acte reflex que fa tot ésser humà, que quan ve algú de fora, primer ho atures, no? Sí, i primer sí, no ho vols conèixer. Bé, escolteu, ja teniu a punt els productes, bé, no sé si aquesta vegada podrem donar productes o haurem de fer-ho a través de diners, però en qualsevol cas arriba el gran recapte d'aliments, que tindrà lloc aquestes properes jornades, amb un gran recapte d'aliments que, per cert, ha fet una crida desesperada a estudiants perquè no hi havia prou voluntaris per donar cobertura a totes les necessitats. Escoltem en Carles Oller, que és el president de Càritas, precisament destacant la importància de participar en aquest gran recapte d'aliments, perquè és que de vegades no ho sembla, però de pobresa a casa nostra també n'hi ha, i molta. Obviem que hi ha un segment importantíssim de la població que passa necessitat i que no sempre el visualitzem de la mateixa manera, no? Bé, i estem parlant justament d'un dret que l'article 25 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu que amb tota normalitat que qualsevol persona té dret a tenir accés a l'alimentació adequada i necessària per a la seva supervivència. Aquí agafo el fil que ha apuntat abans en Manuel, que ha dit que des de l'educació és on es comencen a elaborar moltes coses, i en aquest sentit està molt bé que la gent de Càritas hagi anat a les escoles a recaptar gent, diguem-ne, a buscar-ne, a convèncer-los. Marta, tu que has treballat en l'àmbit social, tu saps quin pa hi donen amb tot això. Sí, i a part trobo molt interessant el fet que hagin anat a buscar joves, no? Perquè el tema del voluntariat aquí a Olot i a la Garrotxa ho coneixem bé, tenim un teixit social molt gran, moltes entitats, però no sé si estan, o sigui, si són els mateixos voluntaris els que van remenant, no? I poder fer aquesta crida a joves que s'impliquin, que vegin, que coneguin aquest món, que al final és fer una carrera paral·lela, tu potser voldràs estudiar medicina o dret o el que sigui, però la carrera de voluntari és una carrera paral·lela, vital, que t'ajuda molt a aprendre moltes coses i a saber anar per la vida. Per tant, que els joves la porta amb els joves ho trobo superinteressant, en aquest cas, el gran recapte en aquest any. Sí, estic completament d'acord. Jo crec que és molt, molt interessant i, a més, doncs, és una cosa que també s'ha anat fent al llarg dels últims anys i que no s'ha de deixar de fer, que és completament necessari. El tema de que s'hagin de fer aportacions econòmiques, creieu que això frena una mica, pot frenar una mica a les persones que hi volen col·laborar? O potser era més fàcil abans, quan, no sé, anaves al súper, compraves per tu i aprofitaves també per comprar i per participar en el gran recapte, producte, diguem-ne, físic, eh? Però també ho dic, o sigui, jo crec, que també, i crec que s'ha explicat molt bé des del Banc d'Aliments i així, quan tu aportes a nivell econòmic i no un paquet d'arròs, ja sé que és més bonic, no?, fer així i donar el paquet d'arròs, però a nivell econòmic el que els acaba passant a moltes entitats és que després d'aquesta manera poden triar en quina època de l'any, perquè clar, si tots els hi portem arròs, ara estaran un mes que tot tenen tot i després poder el mes de febrer no els hi queda res, no?, que és la manera d'explicar-ho, de dir, poder fer aquests ingressos econòmics fa que l'entitat pugui cada mes anar distribuint alimentació i dignificar fins i tot. No comprar una única marca d'arròs o, jo què sé, les persones celíaques, no?, que també necessiten menjar. Doncs poder comprar pasta, espressa per... I jo crec que això és la manera a nivell econòmic. Ja sé que potser costa més, i recapten menys, però és la manera. Som conscients, Manuel, de la pobresa que hi ha a casa nostra? No molt. No som molt conscients. La gent vivim quasi al dia, i si nosaltres en casa tenim com a mínim per poder viure normalment, doncs no ens importa massa el veí com està, a nivell general estem parlant. I una cosa que volia apuntar, això de buscar voluntaris entre la gent jove, ho veig bé en dos sentits. Un, perquè aquestes persones joves, si van a fer de voluntaris, no fan una altra cosa dolenta, perquè ja són conscients. Després, a nivell educatiu, també li serveix per veure que n'hi ha persones que sí que tenen necessitat i és una mica d'entrar en el món de la solidaritat. I llavors, quan més persones joves n'hi hagi en aquest camp, fent aquest treball, doncs jo crec que és positiu.
Vaig dir, un dia pot ser tu, o sigui, la gent està acostumada, no, els pobres són els altres. Un dia et pot tocar tu, sí. Un dia et pot tocar tu, o els teus fills, o els teus pares, sí. No? I per tant, jo crec que s'ha de conscienciar bé sobre això. I ja vols afegir alguna cosa més? Pues, no, completament necessari i que s'hauria de conèixer, hauríem de conèixer més tots com està el nostre veí i els nostres veïns. Gisela Vaquero, Marta Puigferrer, gràcies per acompanyar-nos. Manuel Álvarez, gràcies també per ser avui amb nosaltres. Hem tractat molts temes, avui no se'm queixaràs, perquè Manuel deia que a vegades feu tertúlies monotemàtiques. És que l'altre dia li vaig fotre una mica de bronca. Sí, és que és... Oh, s'ha d'aprofitar, tu. S'ha d'aprofitar. Ja va bé, ja va bé. Gràcies per ser-hi. Ens veiem d'aquí unes setmanes. Que vagi molt bé. Nosaltres hi tornem demà a la mateixa hora ja, amb aires de cap de setmana, aquí a Olot Televisió. Gràcies.